Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. La Fossa, un nou projecte de Pere Vilà Barceló. La Fossa és un projecte cinematogràfic arriscat visual i temàticament, que es rodarà en 16 mil·límetres i blanc i negre per cercar una estètica propera a la Nouvelle Vague. Una història protagonitzada per Lluís Omar, Emma Vilarassau i Àlex Moner, que repassa diversos moments d'aquest país des de la Guerra Civil fins a l'actualitat, a través de la mirada dels seus personatges i altres elements simbòlics. Un viatge històric i emocional que retrata temes com l'exili, la bellesa, la relació de parella i l'herència generacional. Tot i que es tracta d'un projecte de molt baix pressupost i que ja compta amb diverses ajudes públiques i privades per començar, els manquen com a mínim 7.000 euros per poder portar a terme el rodatge. És per aquest motiu que han iniciat una campanya de micromecenatge per tal de cercar el finançament que els falta per mitjà de les aportacions de particulars. Sobre aquest micromecenatge també podeu informar-vos a través d'aquesta emissora. Pere Vilà Barceló és autor de nombrosos curtmetratges i 2 llargmetratges, Pas a nivell i La lapidació de Saint-Étienne, que s'han presentat en festivals internacionals de prestigi com el Nova York, Sant Sebastià, Karlovy Vary, London Film Festival i el Festival de Valladolid, on recentment ha estat guardonat amb un premi FIPRESI, atorgat per la crítica internacional. Desitgem molta sort a aquest jove director i que amb l'ajuda de tots es pugui realitzar aquest film en un moment tan difícil per al cinema i tota la cultura en general.